Esteu preparats i preparades? Ens mullem les mans, ens posem sabó i... Per damunt, per davall, entre els dits rodem les mans. Per damunt, per davall, fins a 5 has de comptar. 1, 2, 3, 4 i 5. Continuem? El dit gros, l'altre gros, sols els altres quedaran. Una mà, l'altra mà, ben lluentes han quedat. 1, 2, 3, 4 i 5. Les dos mans per